El ventall de les desigualtats entre homes i dones és lamentablement tan ampli que abarca molts aspectes del nostre dia a dia, no? I comencem per l'educació. Per nosaltres és fonamental instaurar un model de coeducació que eduqui els nostres infants en igualtat entre nois i noies, entre homes i dones, i després també que això tindrà un impacte en el futur, aquesta educació. A nosaltres ens agradaria portar a terme aquestes accions positives per fomentar l'accés de les dones a aquestes formacions STEM, a les tecnològiques i científiques, que malauradament encara no hi accedim en igualtat, en formació universitària, també com en alguns graus de formació professional, per inserir a les dones en estudis en el que en el mercat de treball estan altament masculinitzats. L'accés al mercat de treball no és igual per un home per una dona. Comencem per la bretxa salarial. La bretxa salarial ja existeix en els trams d'edats més joves, de 16 anys. Hi ha algunes formacions que diuen que la bretxa salarial es dona en els períodes de maternitat. Aquí és on s'accentua segurament, però la bretxa neix des de l'origen. Des dels 16 anys les dones ja cobrem menys que els homes i hem de lluitar amb accions per revertir aquesta situació. Els plans d'igualtat. A Catalunya encara tenim molta feina a fer, només tenim 1/3 de les empreses obligades a tenir plans d'igualtat i registre salarial de retribució salarial que el tenen fet, i si em permeteu, moltes d'elles ho fan simplement per una qüestió de que vull accedir a un concurs, vull accedir a una licitació pública i estic obligat a tenir el meu pla d'igualtat fet. És una eina que a més s'ha demostrat que funciona. Dota de mecanismes a les empreses per garantir la igualtat entre els seus treballadors i les seves treballadores. Llavors, és una qüestió que hem de potenciar i hem de donar com a administració recursos als agents socials, en aquest cas són els sindicats els que negocien aquests plans d'igualtat, i la corresponsabilitat. Hem d'educar en igualtat per arribar a una corresponsabilitat plenament efectiva entre homes i dones, que la dona no sigui la que constantment sigui la que sobre les seves esquenes tingui el pes de les cures dels fills, dels seus pares, avis, de les tasques de la llar en general i de la feina de cures. És una cosa que arrosseguem des de fa molts i molts anys. I nosaltres el que plantegem aquí són diverses accions, i la primera potser seria una lluita també contra aquesta feminització de la pobresa, o sigui, intentar a través de plans d'educació, de diferents ajuts, però sobretot de formació, que la dona surti d'aquest punt de pobresa, valorar tant el treball productiu com el reproductiu, és a dir, que tot allò que la dona fa de doble tasca, o sigui, entre la feina i casa, perquè és la persona que més es dedica a cuidar de la llar, a cuidar dels fills, a cuidar dels pares, i per tant això hauria d'estar equiparat i hauria de ser tingut en compte de la mateixa manera que ho és el treball productiu. I ara crec que hem assolit la doble tasca, és a dir, ara fem les dues coses, una i l'altra, i per tant amb això jo crec que hi ha d'haver-hi ajudes i sobretot la corresponsabilitat, és a dir, un tema d'horaris, que sigui més flexible, que anem a aquests horaris europeus. Fixeu-vos que no hi ha cap país mediterrani que visqui amb aquest horari que vivim en el nostre país. Els seus horaris de dinar, els seus horaris de feina a la tarda, els seus horaris comercials, tots estan equiparats al nord d'Europa, pràcticament. I l'únic país que queda amb aquesta disbauxa horària és el nostre. I, per tant, això no ajuda en res a la conciliació familiar. Si no tenim uns horaris laborals que ens ho permetin, és absolutament impossible. Jo crec, sincerament, que en això s'ha avançat bastant amb la corresponsabilitat entre l'home i la dona, però que hi ha d'haver-hi encara molta més pedagogia. Per part nostra, també crearem una línia específica de crèdits per a aquelles dones emprenedores que vulguin engegar un projecte i després també donar l'entrada a les dones en aquest sector tan masculinitzat, com és el de l'STEM. És a dir, en aquestes carreres tecnològiques que cada vegada hi ha més dones, però que semblava com que no podien fer aquest tipus de feines, escolta, convèncer des de petites les nenes, cada vegada hi ha més nenes que fan el batxillerat científic, fer-los creure que formar-les amb que poden fer la mateixa carrera que un home. I per tant jo crec que amb tot això hi ha d'haver-hi molta educació,
molta pedagogia, molta sensibilització, perquè es vegi que clarament això es pot tirar endavant. Vetllar pels plans d'igualtat, claríssim, que les empreses els compleixin, perquè és l'única manera que nosaltres puguem tenir exactament les mateixes oportunitats. Volíem impulsar també nosaltres, o volem impulsar un distintiu d'empresa col·laboradora en matèria d'igualtat, que representi una mica un reconeixement a les empreses que sí que estan compromeses amb aquests objectius. Les quotes van ser una primera eina que vam tenir les dones, reivindicar, les feministes, perquè es portessin a terme i se'ns valorés com a dona. Havíem de complir tots els llocs, faltava. Què falta una dona? Posem-la. Això ja s'ha acabat, això s'ha d'acabar. Si no s'ha acabat, s'ha d'acabar immediatament, perquè se'ns ha de valorar per la nostra capacitat, la nostra intel·lectualitat, la nostra feina, la nostra manera de treballar i la nostra preparació. Que això costarà més? Sí, perquè com que encara hi ha una societat més dominada per homes que per dones, difícilment podrem tenir aquesta visibilitat. Però és el camí que hem d'emprendre. Però mentre hi hagi reunions a les 8 de la nit, després de l'hora d'acabar la feina, és molt difícil que les dones puguem trencar aquest sostre que cada 8 de març reivindiquem, quan és el Dia de la Dona, aquest sostre de vidre que encara ens impedeix créixer la totalitat d'allò que volem aconseguir. Ja podem exercir qualsevol tipus de treball. En aquest moment accedeixen el 51% dels que van a la universitat són dones, però és després, quan s'ha de buscar la feina, el que les dones a vegades es tiren una mica enrere, perquè acabes la universitat amb una edat molt fèrtil, que potser vols tenir parella, que potser vols fer una família. Hi ha moltes empreses, cada vegada menys, però encara existeix, el que et demanin escolta, i tu què? Tens parella? Voldràs tenir criatures? Això hauria d'estar prohibit per llei. Les dones tenim la feina a casa si volem, perquè és la corresponsabilitat de la que estàvem parlant, però és cert que algú ha de tirar endavant també la família. Per tant, és una entesa entre parelles. Vull dir, si tu vols exercir més la teva feina, potser estaràs una mica menys a casa. Però no pot ser imposat per la societat en absolut, perquè quan la societat imposa que la dona es quedi a casa, hauríem de dir tots els partits polítics, i això és inviable. Doncs volem un sou per les mestresses de casa, perquè si et quedes a casa, què passa? No cotitzaràs tu la teva seguretat social, no tindràs a la llarga una pensió. Com ho solucionem, això? I no podem educar els joves pensant que aquests rols s'han de mantenir. Però si no tenim atenció a les persones grans, que l'Estat no se'n fa càrrec, que ens cuidem a les famílies, als nens, si no tenim una llar econòmica, una guarderia per portar-los els primers mesos, si no tenim una sèrie de facilitats que doni el govern, l'Estat, difícilment podem accedir a aquests llocs de responsabilitat. Però dones i homes som iguals en aquest sentit de poder exercir qualsevol tipus de treball i és el que reivindiquem. I el dia que vulguem que la dona es quedi a casa, que li paguin un sou.